Elsa, ya ves, es aquí, punto Hola, amics! L'episodi d'avui estarà passat per aigua, però nosaltres posarem bona gana al mal temps i aprofitarem les inclemències per parlar de... Hola, podeu dir-me conspiració. He vingut a advertir-vos d'un terrible perill. Que sea más explosivo. Vale. ¡Conspiración! Vale. Y sigue otra vez en el plan bajo. Dentro sense parar! Muy bueno. Més o menys anem per aquí, sí? Sí, per aquí. Buongiorno, soc Leonardo da Vinci. I el tema del dia és... El mòbil perpetu. No. Un mòbil perpetu és una... Está buenísima, tiene ese punto seductor y soñador y visionario. Així és que he dedicat la meva vida a la recerca d'un mòbil perpetu, entre d'altres coses, clar. Mentre torna la pluja, començarem amb la teoria. Si vostè ens pot aclarar alguna cosa sobre aquest assumpte, doctor M.